El Podran Conèixer, per ser el director de la Fundació del Preventori Nuestra Senyora de l'Amparo del Real de Gandia, per la seva professió, mestre de vocació, o per estar vinculat a col·lectius com la Setmana Santa o també amb entitats esportives com el Club de Futbol Gandia o el Gandia Bàsquet. Durant un temps, home bo de Gandia. Però fins i tot el coneixeran per ser una bona persona i dedicar la seva vida a ajudar a la resta. Parlem de Juan Miguel Lloret, Premi Trajectòria del grup Radio Gandia. Bueno, la veritat és que ha sigut de sorpresa. Jo quan em va tocar el conseller de Radio Gandia, pues, i a mi, pues, vaig pensar que era pues, per ser jurat dels Premis Radio Gandia, però mai me pensava que això, no? El major premi que he tingut, és, com tu has dit, és tota la trajectòria de la vida, totes les possibilitats que he tingut fer, i això és el gran premi. Però la veritat, a pesar de ser un... Precisament estem celebrant el 75 aniversari de la seva fundació, 75 anys són molts, però la veritat és que jo, a pesar de conèixer el Preventori i a pesar de participar en les campanyes de Ràdio Gandia, verdaderament la meva vinculació amb el Preventori és també arrel de la Setmana Santa. És a dir, jo formo part de la Junta Directiva de la Junta Major en el president Antonio Picot, i resulta que un bon dia, quan pugen els Reis el dia 6 al Preventori, pues, com a vicepresident, pues, me toca pujar a mi i acompanyar els Reis. Pues, bueno, pues, des d'aixos anys 90 fins ara, pues, no he abandonat de pujar al Preventori. El perfil dels xiquets i les xiquetes, que en principi eren xiquetes només, i que albergàvem alrededor d'un centenar de xiquetes quan el principi de l'inici del Preventori, pues el perfil dels xiquets ha anat canviant moltíssim, no? Pues en principi eren tots xiquetes, en problemes de salut i en problemes socioeconòmics i familiars. Després vam canviar, es van realitzar xiquets i xiquetes, en problemes també, com sempre, socioeconòmics i familiars, i la veritat és que portem un temps en què, des de que la immigració ha sigut un valor afegit a la nació espanyola, pues, també en la comarca de la Safor també ho han sofrit, no? I en l'actualitat comparteixen alrededor de 50 xiquets i xiquetes en la residència, en el col·legi són 52-53, i normalment tenen caràcters mixtes, tant de migració com de la comarca, inclús s'ha fet ja un poquet més la situació provincial, perquè venen xiquets inclús d'altres poblacions que no són de la comarca de Safor. Els xiquets i les xiquetes, pues, tenen problemes diversos, no? Però un dels problemes principals és que, a lo millor, per la situació laboral, per la situació econòmica dels pares, pues, no poden atendre-los com caldria atendre-los perquè pogueren estar en casa i, a més, anar al col·legi. La gran sort de la Fundació Nuestra Senyora de l'Amparo és que consta de dos parts, una part que és la residència i una altra part que és el col·legi, de tal manera que els xiquets que venen ací poden estar interns a lo llarg de la setmana i, a més, sense fer ningun cap de trajecte, poden anar al col·legi també, no? Entonces, tots els xiquets que venen al Preventori tenen hospedatge a lo llarg de la setmana internat i col·legi. I damunt venen alguns xiquets a lo llarg del dia al col·legi només, que els pares es porten i es arrepleguen diàriament. No és per el mero fet d'estar al programa ni per el mero fet d'estar al premi, sinó que jo crec que no pot ser algo separat el Preventori i Ràdio Gandia. És veritat que el Preventori sempre ha sobrevivit per la situació de la caritat, i un dels principals factors i un dels principals benefactors del Preventori ha sigut sempre la campanya de Ràdio Gandia. Jo diria quasi que no ve Nadal, sinó ve la campanya de Ràdio Gandia. Lo important és una miqueta més allà que el Preventori. Des de ben menut, l'educació ha sigut algo per a mi molt important. L'educació ha sigut molt important per a mi, com a persona, com a adult, però també ha sigut molt important per a transmetre als demés
la docència. La docència no únicament com a ensenyança, sinó també molt important com a educació. I la veritat que a mi la docència m'arriba ja des de molt jovenet, estiguent jo en l'Escola Pia, sobre els anys 69 i 70, per dues raons. Una, perquè he tingut un exemple molt bonic que ha sigut mon tio Pepe, don José Lloret, de que des d'entonces ja, tinguent-lo com a professor, ja ha sigut algo que la seva ensenyança, la seva qualitat en l'ensenyança, la seva forma d'ensenyar ha sigut un exemple molt gran per a mi. I la segona, i molt important també, ha sigut una vessant social. Quan jo vaig fer quint i sext de batxiller, alguns alumnes, tant d'Escolàpios com d'Escolàpies, dos dies a la setmana i per la nit, tingueu en compte que estem parlant dels anys 69 i 70, on l'alfabetització era algo prou normal. Pues ja, dos dies a la setmana, persones que treballaven, persones majors, anaven a les Escolàpies i un grupet d'alumnos, com jo, pues ja els ensenyàvem a llegir i a fer les primeres operacions, no? Per tant, la meva vessant docent la tinc des de tota la vida i no la perduda, una de les altres de les passions. La veritat és que jo soc un home privilegiat, soc un home estrellat, és a dir, i he tingut moltes vessants diferents, però que han concluït sempre en una edificació de la persona que per a mi ha sigut molt gratificant i que m'ha dut a ser com soc, no? La Setmana Santa és una passió, també des de molt minut. Jo vaig començar precisament, han citat a mon tio don José Lloret, i precisament quan vaig arribar a les Escolàpies, jo vaig començar en les Carmelites fins a la primera comunió, després de la primera comunió vaig passar a Escolàpios, i mon pare, que era fundador de l'Hermandat del Silenci, no podíem entrar fins que no teníem 18 anys. Entonces, com mo tio era germà major, també refundador de l'Hermandat de Sant Pere, juntament amb el Padre Blai, pues, quan vaig arribar a Escolàpios, pues, me vaig fer de l'Hermandat de Sant Pere. Naix que l'Hermandat de Sant Pere passe a l'Hermandat del Silenci i avui ja s'hi vincula pues, pràcticament de totes les germandats. Totes les cosetes s'han anat portant una rere de l'altra. Jo accidentalment vaig formar part de la junta directiva d'Antonio Picot, i més accidentalment, perquè Antonio Picot precisament el que va cridar per a la junta va ser el referent de la Setmana Santa en la família, que era mon pare. Mon pare va accedir perquè en aquell moment era germà major i ja se trobava en massa edat, i entonces Antonio Picot va pensar pues, en mi, no? Entonces vaig accedir a la Setmana Santa de Gandia, vaig ser vicesecretari, vaig ser vicepresident i després, quasi com sempre, pues, vaig ser president, no? I això me va ajudar també que seguint, quan vaig acabar de ser president i va ser Jesús Montoliu, també va ajudar a que jo fora pues, president de la diocesana, no? Entonces, tot ha vingut molt lligat i és evident que la Setmana Santa per a mi és un referent molt gran i que m'ha ajudat també moltíssim amb les altres facetes de la vida. La veritat, la faceta d'ajudar als demés pareix que sigui una ajuda als demés, no? Però l'ajuda als demés també reverteix en tu mateixa, no? És a dir, i reverteix en la societat. És a dir, perquè jo sempre he defès que efectivament tots venim per a ser feliços i tots venim per a tindre una bona societat, no? I aquesta bona societat no depèn només de l'hada madrina, sinó depèn de cada un de vosaltres, no? I per tant, totes aquelles coses que fem per la societat reverteixen també en vosaltres. Efectivament, va ser una altra de les grans alegries que seguint alcaldessa Pepa Frau me van proposar precisament el primer contacte que vaig tindre va ser en tres concejals molt importants, un de cada partit polític, com era Jesús García, com era José Manuel Orengo i com era Juan María Llopis, no? I els tres me van anar a plegar, me quiden una miqueta, volem parlar amb tu, mira, i volem que sigues, estem tractant de parlar, l'home bo, no? Entonces jo li vaig dir que en estos moments no podia,
però que perquè era president de la Junta Major i entonces a lo millor aquesta vinculació era algo contraproducent per a... I ells van dir enseguida que no, que havien pensat en mi i que efectivament pues, això no era un obstacle. No? I des d'entonces, pues, per mediació de l'alcaldessa Pepa Frau, es va portar al plenari, es va aprovar. I jo recordo que un comentari gratificant d'un dels participants en els plenos quan anaven, ja era hora i ja va parir la burra. Per què? Perquè en la democràcia havien sigut tendències sempre de que les coses s'aprovaven, uns alçaven la mà per sí i uns alçaven la mà per no, no? I precisament en aquesta acció pues, va ser una unanimitat, no? I per mi va ser una situació molt gratificant i que durant molts anys he viscut molt agradablement perquè he ajudat a les persones, no únicament quasi en la faceta de defensor del ciutadà, que era algo que tenia que veure en l'administració, sinó en qualsevol ajuda que n'hi haguera. No, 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 esto se mueve, no? Jo crec que no n'hi ha que parar mai fins que la vida mos ho permetisca. Per què? Perquè és la meva vida, és la meva felicitat, no? I jo crec que en això tinc que tindre unes parauletes també per a la família, perquè evidentment a lo millor moltes vegades el fer altres coses per a les demés pues has deixat una miqueta de costat a la família, però la família m'ha respaldat sempre molt, des dels pares, des dels germans, des de la dona, des de la filla i en l'actualitat el net i el gendre, i la veritat és que jo crec que tinc que donar moltes gràcies a la vida, però tinc moltes que donar moltes gràcies també a la família que m'ha permès tindre aquesta possibilitat perquè jo cada vegada siga més feliç, ells siguin més feliç i ajudar a la societat.